deixarem el Montseny enrere i rodarem per mil camins. Carretera i manta i la guitarra entre els dits. Tu amb el bombo negre... A ritme dels Catarres i els Lacs amb Busto ha arrencat el Festival d'Estiu de Barcelona, el Grec. Quan et dono peixet en els jocs que t'agrada guanyar. Des de l'1 fins al 30 de juliol, la ciutat s'omplirà de propostes culturals de tot tipus, des d'obres de teatre fins a grans concerts, sense oblidar els espectacles per als més petits. El Grec, bàsicament, el que esperem és que la gent trobi tot allò que hi busca. És a dir, però sobretot que trobi la voluntat que tenim tots els que organitzem el Grec, totes les companyies que hi participen, d'oferir alguna cosa que no només ens faci disfrutar, sinó que més ens aporti alguna cosa i ens ajudi a viure una mica millor. Els comediants, que enguany celebren els seus 40 anys, també han estat presents a la festa d'obertura, on han aprofitat per brindar sort a l'edició d'enguany del festival. Gràcies i molta merda pel Grec. Benvinguts i us esperem a tots al festival.